sembla, sí, sí. Sí. Bona nit a tothom. I avui clouríem aquest cicle que hem fet sobre, diguem, arqueologia i la dona, no? Vull dir, el paper de la dona en diferents períodes de la nostra antiguitat. És un cicle que ha tingut interès, o sigui que totes les conferències hi ha hagut força gent, vull dir que en el qual des del museu ens sentim satisfets, i avui també és un plaer tenir amb nosaltres la Maria Dolors Moles i Font, que a mi m'ha anat molt bé que poguéssim retardar una setmana la conferència, perquè va coincidir en la vaga del passat dia 8, però jo el dia 8 estava a Costa Rica inaugurant una exposició i era una conferència que em feia, em sabia molt de greu perdre-me-la. Per tant, per mi és un plaer estar avui i escoltar-la. També el tema de la violència de gènere, la dominació masculina a la Grècia antiga, jo crec que és interessant perquè una mica, diguem, en el nostre imaginari tenim una Grècia idealitzada, una Grècia en democràcia, etcètera, etcètera, però la democràcia no arribava a tothom, o el segle que va haver-hi de democràcia, tampoc va ser molt de temps que va haver-hi aquesta democràcia. Per tant, jo crec que estarà bé que ens desvetllin una mica en quins sectors no arribava aquesta democràcia i sobretot el paper que jugava en la dona, diguem, en tota la societat grega, només ara ho centralitzem molt en el període clàssic, aquest segle que va haver-hi democràcia i ja està. Per tant, jo crec que això ens aclarirà moltes coses, no? A veure, per presentar-vos la Maria Dolors Moles, jo hauria de llegir tot perquè, diguem, és una presentació una mica densa. Sí que dic que és professora titular de la Universitat de Barcelona, que és investigadora del grup de recerca consolidat Creació i Pensament de les Dones, de la Càtedra UNESCO de Mujeres, Desarrollo i Cultures i del Centre de Recerca de la Universitat de Barcelona. AUC, Teoria, Gènere i Sexualitat. És també la coordinadora de Tàcita Muta, Grups d'Estudis de Dones i Gènere de l'Antiguitat, creat el 1998. És membre del Consell Editorial de Lectora, Revista de Mujeres i Textualitat. Des de fa anys imparteix assignatures de dones i gèneres en el món antic. Àmbit sobre el qual ha publicat estudis i ha dirigit treballs de recerca, entre els quals destaca el projecte La violència de gènere en el món antic, que va estar finançat i publicat en una monografia de l'Institut de la Mujer de Madrid. La seva investigació s'ha centrat també en la protohistòria mediterrània en el món ibèric del nord-est de la península ibèrica. És editora de diverses obres col·lectives, com ara Vivir en femenino, Estudios de mujeres en la antigüedad, Morir en femenino, Mujeres, ideología y prácticas funerarias desde la prehistoria hasta la Edad Media, editat en col·laboració amb Sònia Guerra, Violència deliberada, Las raíces de la violencia patriarcal, de las mujeres y la guerra, Historia, creación y pensamiento, y el dossier monogràfic de desorden y transgresión en el mundo antiguo, del número 18, de Lectora, Revista de Dones i Textualitat. Com a obra més recent, assenyala l'edició del llibre La infància en femenino, Les niñas, imágenes i figures de la filiació en col·laboració amb Aroa Santiago Bautista, publicat el 2016. Diu també, finalment, ha col·laborat en l'organització de l'exposició Per ser nena, que a l'actualitat és itinerant a Catalunya a càrrec de l'Institut Català de les Dones. L'Institut Català de les Dones, que també ha col·laborat en aquest cicle, i també agraïm la seva participació i el suport que ens ha donat. Per tant, jo diria que en aquesta presentació i, diguem, aquest currículum tan vast com el que tens, no? Vull dir que... Ja sóc gran. Bueno, però no tothom el té, malgrat l'edat. Doncs ja manifestaria, vull dir, la meva disponibilitat ja a escoltar la teva conferència, que ben segur ens plourà a tots. Merci. Moltes gràcies. Bé, doncs, jo no sé si bona tarda, bona nit, bon cap tard, però en primer lloc vull felicitar el museu per haver organitzat aquest cicle que situa a les dones en el centre de la recerca com a protagonistes i agents de la història.
Tot i que veureu que jo parlo de les dones des de la violència i dominació masculina, però, evidentment, les dones hi són, i les dones a la Grècia antiga. I, evidentment, agrair al museu per haver-me convidat a estar avui aquí amb vosaltres. Veureu en la conferència que, bueno, veureu, jo em reivindico sobretot professora. No és perquè m'hi guanyi la vida, sobretot, però em reivindico com a professora i veureu que jo vaig fent com una presentació per arribar al tema. Si alguna cosa no queda clara, llavors tindrem, evidentment, el temps perquè vosaltres pugueu intervenir. La conferència és una aproximació al tema. Malauradament, el tema donaria per una assignatura de màster, com a mínim. És, llavors, una aproximació que situem a la Grècia de l'Egeu, a veure, val, si és que a la Grècia de l'Egeu, concretament, des del segle VIII al segle IV abans de Crist, o sigui, a les èpoques arcaiques i clàssica, el marc geogràfic i l'època. Sobretot veurem que parlarem més d'Atenes a partir dels textos perquè és la polis de la qual tenim més documentació. Sobre les fonts, és que no em vull despistar, val. Sobre les fonts que tenim, com sabeu, obres de creació escrita i imatges, o sigui, representacions figurades. Dels textos escrits hem de tenir molt en compte, són diversos gèneres literaris, que els textos escrits ens aporten una formació esbiaixada, una informació esbiaixada sobre les dones i la societat en general, una qüestió que variarà segons el gènere literari. En primer lloc, característiques dels textos escrits. En sa immensa majoria, i soc discreta, podríem dir en la seva totalitat, gairebé, són d'autoria masculina. Tot això ho hem de tenir en compte per qualsevol tema que treballem. Doncs bé, són d'autoria masculina, vol dir escrits per homes, i a més homes de les classes dirigents, de les classes benestants. En segon lloc, què vol dir? O en conseqüència, que expressen la visió masculina del món. En tercer lloc, són androcèntrics, que vol dir que els homes són els protagonistes, són els grans protagonistes, i les dones, a vegades, de manera recurrent, no són ni esmentades. En conseqüència, què ens manca? La visió femenina del món, com les dones es veien a si mateixes, com les dones veien els homes, i també ens manca la visió de les classes populars sobre el món. Llavors és una mirada molt limitada sobre el món. Jo dic que és una mirada sobre el món amb un ull tancat i l'altre mig obert, per no dir mig tancat. Tinguem-ho molt present, la història dels documents que hem rebut i de la que fem. De l'antiguitat grega, per recordar que tenim de textos d'autoria femenina, els textos que s'han conservat de Safo, de l'entorn dels 600 abans de Crist. Dels segles V i IV tenim dues poetes esplèndides, però poques poesies conservades, són Ànita de Tegea i Gnosis de Locres, que són del 5è i 4 abans de Crist. Llavors tenim algunes poesies, evidentment d'autoria femenina, d'època hel·lenística, com són d'Erina de Telos i de Mero de Bizanci, que a vegades és simplement un vers. A tenir en compte sobre els textos escrits, sobre les obres de creació escrita, en especial els textos literaris, perquè després els literaris tenim els històrics, sobretot els literaris, no tenen per objectiu la descripció del món, no, en cap moment, no tenen per intenció descriure la realitat, sinó que estan carregats de pedagogia. Una de les funcions principals, o millor dit, dels objectius d'aquests textos és educar la població. Educar la població no en el sentit de lletrals, sinó de socialitzar-los en les normes establertes. Les normes establertes per la ideologia dominant, que és masculina. Així, els textos què posen de manifest? Doncs, en conseqüència, les idees masculines sobre les dones. Com els homes les imaginaven, evidentment, com aquestes havien de ser, com s'havien de comportar, sempre a partir de models establerts, a partir de models establerts que havien de seguir i de contramodels que havien de rebutjar. I aquí, totes i tots, coneixem molt bé els models que les dones havien de seguir. Evidentment, ens centrem en el món grec, Andròmaca a Troia i Penèlope a Ítaca, són els dos models de referència. I els models que havien de rebutjar, que són els de les dones transgressores, aquelles que no segueixen el model que, dic jo, són les més interessants i les més divertides. Però que aquestes dones, les transgressores, les que no segueixen el model, atenció, són textos pedagògics, sempre acaben sent castigades.
Això tingueu present, la lliçó que vehiculen. Sobre les imatges, pensaríem que les imatges no. Doncs, a veure, les imatges complementen i amplien la informació que ens donen els textos escrits. A vegades ens donen imatges de coses que els textos no poden aportar. Però tenir present que, igual que els textos escrits, el seu contingut reflecteix també el pensament masculí. Per què? Perquè els homes controlaven la producció de les obres artístiques i, en bona mesura, també artesanals. No només controlaven la producció, sinó que també n'eren els principals consumidors. D'acord? Llavors sí que hi ha peces, ara hauríem d'entrar més detalls, hi ha unes terres cuites, tirem enrere, aquí tenim, aquí hi ha unes terres... Jo ara això ja no ho sé, jo estic... Ah, vale, sí, sí. Jo encara vaig amb el ratolí, a vegades. Aquí tenim unes terres cuites que són de factura, bueno, allò que dèiem de factura modesta, i no per ser de factura modesta vol dir que les fessin les dones, però és molt possible, perquè són aquestes terres cuites que representen dones fent feines de casa, dones i nenes i criatures, que es troben a vegades dipositades en les tombes, i és possiblement obra, són de factura femenina, vull dir que no tampoc és la totalitat tenir-les en compte, però en el cas que a nosaltres ens ocupa aquestes peces no és que... També hi ha les esteles funeràries, que aporten informació molt important, però sempre són obres... La creació que al darrere és gent de la classe benestant, a partir de models establerts, i el que diuen sempre és de com les dones han hagut de ser, perquè les que eren les males dones no se'ls ofereix una estela quan moren. Dit això, anem a veure característiques, i veureu quina és això, les societats gregues antigues, de l'època arcaica i clàssica. Podem afirmar, a partir de la informació escrita i de les imatges, que eren societats patriarcals. Eren societats patriarcals que, quan diem societats patriarcals, societats d'hegemonia masculina o també de domini masculí. Són societats patriarcals, o sigui, d'hegemonia i de domini masculí. D'ençà dels poemes homèrics, suposo que totes i tots aquí els situem, els poemes homèrics, la Ilíada i l'Odissea, les primeres obres conservades del món grec, que de fet són les primeres obres literàries que coneixem de la literatura europea, doncs bé, a partir dels poemes homèrics i les primeres imatges, totes expliciten, o sigui, tots aquests documents expliciten que el sexe masculí era el sexe de referència, d'acord? Que era el sexe de referència, dotat per naturalesa, vol dir, els homes hi naixien, d'aptituds i capacitats. Quines aptituds i capacitats? Textos i imatges, Doncs, segur que estareu amb mi, fins i tot n'hi afegireu, ja podria anar a dir vosaltres, doncs, el valor, la força, la racionalitat, l'esperit competitiu, l'acció, la determinació, el control dels sentiments. Els homes no ploren, perquè... plorar és de dona, el domini de la paraula, i sobretot la potència viril, allò que en diem, en el sentit literal, la virilitat. Aquestes capacitats i aquestes aptituds que els homes tenen per naturalesa, i la naturalesa no es pot canviar, de l'altra banda també tenim les divinitats, els han fet així, o han fet els déus, o és la naturalesa, aquestes capacitats i aptituds, què farà? Doncs que els homes s'encarreguin de les coses considerades importants, que al final són importants perquè les fan els homes. I quines són aquestes coses? Totes aquelles que tenen lloc a l'esfera pública. La guerra, la política, l'economia productiva i d'intercanvi, l'esfera legislativa, la justícia. Què és l'esfera del poder? Sempre parlem els homes, el poder és masculí, d'acord? A diferència... el sexe femení es caracteritza, diguem, mira, per nosaltres... sí, però per mancances. El sexe masculí, perdoneu, el sexe femení, es caracteritza per les mancances de les capacitats i aptituds amb les quals neixen els homes. Llavors, així les dones, els binaris, són covards. Les dones són dèbils, les dones són passives, les dones són indecises, les dones no tenen capacitat per la paraula... les dones són irracionals, no controlen els sentiments, etcètera, etcètera. Ara, això sí, pel fet biològic de donar la vida, que és el poder màxim que pot tenir, el poder de donar la vida pel fet biològic, que és el cas específic del sexe femení, es considera que les dones naixien, parlo en passat, però que les dones naixien amb una immensa capacitat per donar amor i afecte. Cuidar, com dic jo, a tothom qui se li posi per davant, que és el que seguim fent les dones entre nosaltres.
Clar, i això és natural, és com una expansió d'allò biològic de donar la vida. Tot això què comportarà? Doncs que les dones, evidentment, tinguin les funcions que donarà el rol de la cura i manteniment en l'àmbit domèstic. La cura i manteniment en l'àmbit domèstic i, per conseqüència, per tot el que hem dit, discriminades de les activitats públiques i dels drets, què vol dir? Que lo femení és no poder. Val? D'on estem al davant? Ui, perdoneu, és que he anat enrere. Doncs de la divisió de rols, funcions i espais segons el gènere, si voleu, segons els homes i les dones. No entrem avui a parlar de què és el sexe, el gènere, perquè aquest també ja és un tema que ens donaria, que ens demanaria una estona, però bé, doncs la divisió de rols i funcions segons els gèneres o segons els homes i les dones. Evidentment determinat per la naturalesa, ja ho he vist, no condicionat, determinat, perquè així neix. En resum, les dones eren pensades, eren imaginades com a inferiors, no? És la naturalesa, i el prejudici, perquè estareu d'acord amb mi que això és un prejudici, que el prejudici de la inferioritat femenina és la base del sexisme, estem parlant del masclisme, d'acord? I la ideologia sexista és el fonament del patriarcat. Aquí faig la classe didàctica que dic jo, que tots i totes crec que ja dominem. És la base del patriarcat, sistema de dominació, evidentment masculina, que variant en intensitat i en formes, malauradament segueix sent vigent encara avui en la immensa majoria de les societats contemporànies. Aquí tenim... he posat els textos, bueno, perquè hi ha molts textos, des de l'última fila els podeu llegir? Sí. Val, he procurat allò en lletra gran, val? Perquè si no, jo ja els llegiré jo, però si fóssim a classe els llegiríeu vosaltres, però com que no sou el meu alumnat, els llegiré jo, per fer la classe més interactiva, perquè no és el cas, d'acord? D'aquest el primer, perquè veiem la divisió de rols i d'espais. Hi ha uns rols en un espai i uns rols en un altre. Parla un home, Eteocles, o sigui, una dona diu, això és cosa d'homes, posar per obra sacrificis i oracles quan estan preparant una temptativa contra l'enemic. Allò propi de tu és, en canvi, callar i quedar-te a casa. I efectes molt contundents quan això ho diu una dona, quan les dones ho han interioritzat. Diu Clitemnestra, diu, no, per la sobirana deessa d'Argos, tu fes-te càrrec dels assumptes externs i jo em faré càrrec dels domèstics. Tenim l'altre, que us he posat, el mateix Héctor, el príncep troià, espòs de la model Andròmaca, bueno, de la model de dona Andròmaca, que diu, apa, li diu Andròmaca, vés-te'n a casa i ocupa només de tes tasques de la filosa i del taler. A les serventes ordena que vagin cap a la feina, en canvi, cura prendrem de la guerra tots els barons, jo el primer, nascuts en terres troianes. I un altre ja en tindríem tantíssims, en aquest cas és a l'Odissea, diu Telema, el fill de Penélope, diu, això de l'arc és cosa dels homes, entre tots a mi perquè tinc el poder de la casa. Divisió de rols i espais segons els gèneres. Entrem ja amb el tema de la violència. Quina funció té la violència en un sistema patriarcal? I per entrar per al tema de la violència, quatre coses sobre la violència, a nivell general. Sobre la violència escriu el psiquiatre i assagista que possiblement coneixereu, José Luis Rojas Marcos, en un llibre que és La semilla de la violència. Ell, en el seu llibre, diu que la violència, juntament amb el coneixement i el diner, si voleu del diner, la riquesa, pel cas, és una de les fonts principals del poder humà. Tres puntals, la violència, el coneixement i el diner. La violència, doncs, és un instrument de dominació, és un instrument de poder que, com sabeu molt bé, es pot exercir entre pobles, entre estats, entre comunitats de tota mena, entre ètnies, entre homes, entre dones i en un sistema patriarcal, els homes contra les dones. I aquí és, diguem, la violència masclista, que es diu tantes vegades de gènere, però és la violència masclista que pel cas ens estem referint. Els escrits i les imatges gregues. Els escrits i les imatges gregues mostren com els homes, des de les primeres, mostren com els homes es van valdre de tipus diferents de violència, de tota mena de violències, que després veurem, per tal de controlar, dominar i subordinar a les dones. Pràctiques que, com us deia, ja apareixen a la Ilíada i l'Odissea i després també a la Teogonia i els treballs i els dies d'Hesíode, que hi farem un toc.
molts especialistes en el tema de la violència, diríem especialistes, autors i autores sobre la violència, estableixen en un marc molt ampli, perquè us dic que faig un apunt sobre el tema, que de la violència, les violències es poden classificar en dos grans grups. Llavors direm de més a menys. Vale. El que els especialistes anomenen violències objectives, us ho he posat entre cometes perquè no confonguem violències que mancades de significat. No, no, no és això, sinó que diríem, van dirigides a no se sap ben bé qui, però a un públic molt ampli, perquè ens entenguem, però no vol dir mancades de significat, faltaria més. Que serien la violència, la sistèmica, violència objectiva, la violència sistèmica, i després la violència simbòlica. La violència simbòlica és el terme, el terme i el concepte que van cunyar el concepte, i llavors el terme Pierre Bourdieu, que és un sociòleg francès molt fèrtil i importantíssim pel tema que ens ocupa, també sobre la dominació masculina, sobre el concepte d'hàbitus, bé, tots aquests temes molt importants. I després les violències subjectives, la física, la psicològica invisible, la sexual, i també podríem posar aquí, ja veureu, l'econòmica, però l'econòmic també la podríem posar. Dit això, una miqueta de classificació per entendre's. Els entesos del tema, què entenen? Què ens diuen què és la violència sistèmica? Ja va de sistema, això. És essencialment la generada, veus, per sistemes econòmics i ideologies dominants. Vale? Per sistemes econòmics, ideologies dominants i aplicades, doncs, per règims polítics o, disculpeu, per sistemes econòmics, règims polítics i ideològics, o ideologies tant a nivell, pot ser local o mundial o estatal. I pensat exemples. Violència sistèmica, mireu, la pena de mort. La pena de mort és violència sistèmica. Quan diem pena de mort, és que l'Estat ho té en les seves lleis. És violència legal. Tot i que il·legítima, doncs mireu, malauradament a casa nostra vam viure una violència sistèmica legal amb el règim franquista, una dictadura de caire feixista que convertí en legal el màxim poder que es pot exercir contra una persona, que és prendre-li la vida, i això ho fa l'Estat. I només cal que mirem els mapes i no hem d'anar a aquells països més allunyats que tenen. I a casa nostra, com no vigilem, ja anem a la cadena perpètua d'aquí a la pena... Bé, violència sistèmica, suposo que l'exemple... Un altre tipus de violència... Un exemple, no tipus, exemple, que jo he pensat que ho és. Això és la Moles, a veure si esteu d'acord amb mi. La reforma laboral del PP. La reforma laboral del PP és violència sistèmica. És violència sistèmica perquè comporta treball precari, una altíssima inestabilitat laboral i salaris d'explotació. Això és violència i explotació sistemàtica bona contra bona part de la ciutadania d'aquest país. I és una forma de robar-li els drets. Per mi això és violència sistèmica, és l'Estat. I és violència sistèmica de tipus econòmic. Alhora, què és la reforma laboral del PP? És un exemple de com la ideologia de la classe governant, en aquest cas un partit de la classe governant, està al servei del sistema capitalista neoliberal representat per l'IBEX 35. Ja sabem aquí qui guanya. Aquests explotant. Això és violència econòmica. Ei, i tot és legal. Violència simbòlica, encunyada per Pierre Bourdieu. La violència simbòlica és una manifestació discursiva. Veureu que decida què vull dir quan és una manifestació discursiva, perquè està en l'àmbit de les idees, i jo hi afegeixo, i dels prejudicis, faltaria més, que mitjançant la discriminació, la discriminació atenta contra l'altre, quan diem l'altre en maiúscula, per considerar-lo diferent, per la seva condició de diferent, que és diferent. Exemples? Per la condició sexual, l'homofòbia. L'homofòbia és violència simbòlica contra un col·lectiu per ser considerat diferent del que és la norma i el que és correcte i el que és sa, que és la heterosexualitat. Què més? Doncs mireu, la islamofòbia o la cristianofòbia, per raons de religió, és violència simbòlica.
aquest terme que ara coneixem, perquè se li ha reconegut a la filòsofa de la Cortina, que ja fa temps que ella utilitzava el terme aporofòbia, el disgust vers el pobre, els pobres, el menyspreu al pobre, això és violència simbòlica. Quins altres exemples podríem tenir? Doncs, mireu, el sexisme. El sexisme és violència simbòlica, és discriminació contra les dones per ser considerades inferiors en relació als homes, que són el referent. O sigui, el sexisme és violència simbòlica. De la violència simbòlica, fixeu-vos, de la violència sistèmica a la violència simbòlica, les fronteres no estan gaire definides, a vegades una s'alimenta l'altra. I un exemple, i llavors, si voleu, al final, segur que m'hi ajudareu pensant en més exemples. Òbviament, si considereu encertats els que jo poso, perquè aquests, dic, són de collita pròpia. Rússia. Rússia, per llei, està prohibida la homosexualitat. Això és violència sistèmica, val? És la llei. Què alimenta aquesta llei que prohibeix la homosexualitat? Doncs alimenta i incentiva la homofòbia, que és violència simbòlica. Val? Com un alimenta a l'altre. Ara el que anirem entrant, i mica en mica anirem posant exemples en el món grec, o veient, no exemples, veient en el món grec, veurem com la violència simbòlica, aquell que va contra un col·lectiu per ser se'l discrimina per ser considerat diferent, nosaltres hi ha el sexisme, veurem com la violència simbòlica s'exerceix contra les dones mitjançant formes o tipus diferents de violència. I aquí veurem, altra vegada, per exemple, l'econòmica, la física, la psicològica també es diu invisible, o la sexual. Sí, evidentment sí que tindrem temps, té unes especificitats, les violències contra les dones en els conflictes bèl·lics, i aquí ja ho dic les, perquè gairebé hi són totes en els conflictes bèl·lics, contra les dones, les nenes i els nens. Violència econòmica contra les dones, encara no he arribat al món grec, doncs, ja no cal que us digui, la bretxa salarial. La bretxa salarial és violència simbòlica contra el col·lectiu femení. No cal ara que la recordem perquè la tenim ja tan clara. Primer perquè la vivim i després perquè ens l'han explicitat i ens l'han explicat tant que ja no tenim dubtes al respecte. La bretxa salarial és violència, alhora és que és explotació femenina contra un col·lectiu específic. Una altra violència de caire econòmic contra... Mireu, el treball domèstic. Ho dic el treball domèstic perquè encara majoritàriament el fem les dones. I si no... però encara majoritàriament el fem les dones. Per què és violència? I a la vegada explotació. Com explotació sempre és violència. Perquè no és retribuït. No és retribuït. Si no és retribuït, evidentment és gratuït. I a més és profundament menyspreat. És menyspreat, no es considera ni treball. He dit treball domèstic, però es diu labors domèstics, tasques domèstiques, perquè no es considera treball, aquest ja seria un tema també monogràfic del treball domèstic, si es produeix o no, i si és font de riquesa, oi tant. Però bé, dit això, no és retribuït, a més és menyspreat, no gaudeix de cap prestigi social, sent un dels treballs bàsics, o sent el treball bàsic pel funcionament de la societat. Per què? Si no hi hagués treball domèstic, que és on es cura i es manté a les persones, no existiria la vida social. Les persones necessitem que ens cuidin, des que naixem fins que morim. I això és en el marc de l'àmbit domèstic, que és treball domèstic. No hi hauria vida social. I és menyspreat i no retribuït, que s'alimenta pel fet que també tradicionalment el fem les dones. Això és violència simbòlica de tipus econòmic contra les dones. I a Grècia, és que ja també era mal, era el treball domèstic. Mireu aquí, violència econòmica, o menyspreu vers les feines. Parla Clitemnestra, que, i li diu, parla amb el seu fill. Diu Clitemnestra, l'esposa d'Agamemnon, en la tragèdia de les Cuefres d'Est. Diu, fill meu, és dolorós per la dona, està allunyada del marit. I el fill li diu, sí, però l'esforç del marit, la Mateusia és a casa les dones no fan res. I el tenia recollit, però no li va, però n'hi ha un que és gairebé un insult a la feina que fan les dones. Llavors, aquí no tinc d'això. A les lleis, Plató considera que les dones porten al llarg una vida poc sana i ociosa, sobre poc sana. Vull dir que ja, bé, veiem des dels primers textos que tenim.
veurem ara la violència psicològica o invisible. I com que ens centrem en les dones, la violència és la dona, però podem, el concepte el podem aplicar, evidentment, a qualsevol altra persona. Però ara són les dones les que els hi toca pagar aquesta violència. Quin objectiu té la violència que es diu invisible o psicològica? L'objectiu és aconseguir mitjançant el menyspreu, mitjançant el menyspreu i la desvalorització de lo femení, tot allò vinculat a les dones, que les dones perdin l'autoestima. I això llavors veiem a qualsevol persona, que et diguin tot el dia que ets una burra, bueno, una burra o un burro, el cas, si és un home, ets un incapaç, no seràs mai capaç de res, al final acabes convencent-te que no serveixes per res. Però anem a veure, que perdin l'autoestima i assumeixin, parlem del col·lectiu femení, la seva inferioritat. Clar, si uns amens a les massacres. I, en conseqüència, acceptin la dominació masculina. Acceptin la dominació masculina. Què vol dir? Que les dones acabin sent dependents i submeses als homes. És aquella violència que no deixa morats, ni fa sang, però, evidentment, marca profundament la psicologia de la persona. Doncs bé, aquesta violència que no vessa sang, no fa morats, però que marca profundament a les persones, normalment no té massa oposició. No té massa oposició i en el món grec, però també ara, però en el món grec, en aquest cas, impregna el llarg i complex procés de socialització de les dones, perquè les dones i els homes, des del moment en què naixem, ens comencen a socialitzar el que hem de ser en societat, els homes com a homes i les dones com a dones. Això seria la identitat de gènere. I, a més, aprendre els mecanismes de conviure en societat. Doncs bé, que les dones han de ser submises, callades i assumir la seva inferioritat des del moment en què són petitones. Ho tenim en el món grec i penseu en el món en el que vivim, si és que les coses encara a vegades poden ser així. Aquest tipus de violència, evidentment, precedeix tantes vegades la violència física. És tot un procés. La violència psicològica, o invisible, està molt present en el mite grec de la creació del món i de la primera dona, que segurament coneixereu, que està en la Teogonia de Cíode i després arrodonit, o complementa en un altre poema seu, que és Els treballs i els dies, els dos, datats vers 700. Estem en l'època arcaica. Per recordar-vos-ho, perquè potser ja ho coneixeu, aquest mite en la Teogonia, que és un poema cosmogònic, que relata la creació del món, l'ordenació del món des del caos, llavors tot el panteó diví, primer uns sers sobrenaturals, al final acaba el panteó olímpic, i entremig hi ha els homes, no es parla de la creació, hi ha els homes, i en un moment donat es crea la dona. Bé, anem a veure tot això, que es diu Pandora. Bueno, que es diu que té el nom de Pandora, que seria l'equivalent a la nostra Eva bíblica. Les gregues serien les filles de Pandora i nosaltres som filles d'Eva, cada una amb el seu pecat, com a mínim uns i els altres. Però veureu que al final totes som culpables d'haver portat la mort al món. El poeta que narra, que tot plegat apareixen aquells homes, no se sap, no els creen, que vivien feliços. Vivien feliços, no havien de treballar, no patien, no tenien enfermetats, però un d'aquests que va ser Prometeu, primer fa falses ofrenes a la divinitat Zeus i després li roba el foc. I Zeus primer ja està molt enfadat i quan li roba el foc diu, ara sí que els castigaré. Ah, que no sabeu en quin càstig. Va crear la dona. Pandora és creada com un càstig pels homes, però un càstig necessari. Per què un càstig necessari? És que, esclar, resulta que mentre les divinitats i aquests sers sobrenaturals que es havien anat apareixent es podien autoprocrear, que són divertidíssims, els homes no, necessitaven l'altre sexe. A la vegada que els castiga, els hi ofereix aquell ser amb el qual podran tenir descendència. Per això que és un càstig necessari. I ara llegirem algun fragment per allò. Un cop el Déu va haver fet el lloc d'una obra útil, aquesta bonica calamitat la va portar allí on estaven reunits els déus i els homes. D'aquesta prové el sexe femení. En ella es va originar el llinatge funest,
el conjunt de totes les dones, calamitat grandíssima, les quals viuen amb els homes mortals i per res admeten la pobresa i només l'abundància de béns. Vigileu que les dones et portaran a la misèria perquè no en tenen mai prou. És allò, un compendio de virtudes. L'altre, diu la raça humana, un altre fragmentet, diu la raça humana vivia abans d'això a la terra, a l'empari i abric de qualsevol mal. La raça humana eren els homes, que són dues races diferents. Diu de la dura fatiga i de les doloroses malalties que porten la mort als homes. Però la dona Pandora, en aixecar amb les pròpies mans l'ample tapa de l'àmfora que els contenia, va deixar sortir i va escampar sobre els homes els malestars més nefastos. Resulta que aquesta dona, després de ser totes les desvirtuts que en dic jo, era molt tafanera. Li van dir no obris aquella àmfora o no aixequis la tapa, ho va fer. I allà dins hi havia totes les malaltats i tremendo, hi havia la mort. O sigui, és gràcies a la Pandora, a la tafanera Pandora, que els humans, en aquest cas serien els grecs i les gregues, acabaran sent mortals. L'equivalent a l'Eva bíblica, però ara no toca parlar de l'Eva bíblica. Això és violència simbòlica tremenda, de tipus psicològic. Les dones han d'assumir que són. Es parla de la raça de les dones i en les tragèdies es diu constantment les dones són una mala raça. Això és pura misogínia, El sexisme és considerar les dones inferiors, la misogínia és odiar les dones, això és odi a les dones, és un grau més intens. Aquesta idea doncs, de la raça femenina, que és gran calamitat, perdura en tota la literatura grega, no és allò que dius desapareix, no, va impregnant les tragèdies, ui, la comèdia només faltaria. Estem dins de la violència psicològica o invisible, una forma de menyspreança, una forma de menyspreança que accentua la invisibilitat femenina, perquè clar, com que tot és androcentrisme, els homes són els grans protagonistes, a sobre, a les dones, que és una forma de menyspreu i de violència simbòlica, a les dones rarament se les esmenta pel seu nom personal, mentre els homes sempre. Com se les esmenta les dones? Doncs a través de formes pronominals, tu, ella, aquesta, o bé en relació a l'home del qual depenen, o hi estan relacionades la hija, la madre, bueno, la filla, la mare, la germana. No se les esmenta pel seu nom. I allò que no s'esmenta és com si no existís. D'acord? És una altra forma de violència. La consideració de les dones com a inferiors és molt evident en els insults entre els herois homèrics. El pitjor insult, aquí ho tinc, el pitjor insult que un heroi homèric, que és un guerrer, pot rebre és ser feminitzat. Ser anomenat dona, no cal que se li digui ets un covard, dient-li ets una aquea o ets una grega, ja n'hi ha prou. Perquè clar, les dones són covards, llavors és el pitjor insult que es pot donar a un guerrer, dir-li dona. Bé, i encara ara, vull dir, ja està, però bé, estem en el tema, que els homes és molt que li diguin dona. En aquest cas, en el primer lloc, evidentment, les dones són covards. Aquest diu, vés-te'n filla de Zeus del combat i de la baralla, que no en tens prou amb enganyar les dones covardes. I llavors en l'altre és el cabdill que diuen els seus homes que es volen retirar de la batalla, diu, cabdills ruïns, que sou unes aquees i no uns aqueus. Els insulta de tal manera a veure si s'animen i tornen a la batalla perquè no poden suportar que els insultin. La violència simbòlica està present a la tragèdia grega, quan els seus autors sobretot donen la paraula a les dones i són les dones les que defensen la seva situació d'inferioritat. És un recurs dramàtic tremendo. O sigui, quan les dones són les defensores dels principis ideològics que les subordinen i les submeten. Un recurs dramàtic que alhora fa palès, posa de manifest la interiorització femenina dels models i dels estereotips de gènere que les dones van fent seus des de que són petitones i a mesura que van creixent. Així es veurem en aquests textos quan parla Medea, Ifigènia o Ismene, la germana d'Antígona. Parla Medea, diu, els homes haurien d'engendrar fills d'alguna manera i no hauria d'existir la raça femenina. És tremendo, ho diu Medea. Això no hi hauria cap, així, perdoneu, no hi hauria cap mal per als homes. És un recurs dramàtic molt contundent. En aquest cas és Ifigènia, diu, a la vida un home és més valuós que mil dones. Com les dones
fan seu, això és violència simbòlica, violència psicològica, aleshores han fet seva la inferioritat. I en aquest cas, Ismene li aconsella la seva germana Antígona, que és un referent femení, això és un altre. Diu, en primer lloc, li vol dir, li diu a la seva germana, diu, cal que considerem que les dones no són fetes per lluitar contra els homes, i després que ens manen aquells que tenen més poder. És per aquesta raó que hem d'obeir en això i en moltes més, i en coses més doloroses que aquesta. Anem ara a veure altres formes o altres tipus de violència, formes de violència dins del que diem la violència simbòlica, la violència física. I em faig tastos, perquè tema... El maltractament físic, quan parlem de la violència física, és el maltractament físic que pot comportar la mort. I com, ja he dit, parlant de la pena de mort, és la màxima expressió de poder contra una persona. I aquí no me'n puc estar de dir-ho, no? Recordo una advocada de família, en aquest cas Maria José Varela, que treballa amb la seva filla, que tenen un despatx en temes de família, en una conferència fa temps, ens deia que quan els homes, normalment, generalment, quan els homes han matat a la companya, queden molt relaxats, perquè han assolit allò que pretenien. Definitivament serà seva. Matar-la és la màxima expressió de poder contra una persona, i matar la companya, la companya en mayúscula, diu, i tantes vegades, bueno, ara m'allargaria, diu, i tantes vegades, diu, s'entreguen, diu, perquè no saben què fer amb el fiambre que els hi ha quedat tieso. Allò que es diu a vegades, no, llavors s'entreguen penedits. Què va? Diu, molts d'ells, perquè han assolit allò que pretenien, definitivament és meva, li he pres la vida. És tremendo. Ara parlem de dones contra, homes contra dones o entre persones, i en el cas de l'estat la pena de mort. Bé, el primer exemple conegut que tenim de maltractament del sexe masculí contra el sexe femení el tenim a l'esfera divina. I l'esfera divina és un referent per als humans, i només he posat algun. És Zeus contra la seva esposa legítima, que és Hera. Li diu... Asseu-te en silenci i obeieix les meves paraules. No fora cas que els déus de l'Olimp puguin ajudar-te quan jo m'acosti i et posi al damunt les meves mans sense ferrar. Aquí Telema, que li diu, mare, aguanta. El fill li diu, mare, suporta la prova, malgrat ta pena resigna't. Cara com ets, que mos ulls no t'hagin de veure colpida. Cap ajut mon condol llavors no podia oferir-te. Car oposar-se a l'Olímpic no és pas una cosa planera. N'hi ha altres exemples, però aquest també diu, segueix sent Zeus contra ell, diu, ara no sé si de tan males arts no seràs la primera que en colliràs el fruit i si hi hauria a cops d'allisar-te. Diu, no et recordes de quan en l'aire estava suspesa, quan als peus vaig penjar-te dues encluses i als braços un lligam d'hort irrompible? Menys mal que era d'hort, almenys feia goig. És tremendo. Clar, és l'esfera divina, aquest és un referent per... les dones i pels homes. Qui és el qui té el poder? I qui sap, fixeu-vos, era l'esposa, la gran, la deessa més important del panteó, doncs ha d'aguantar el maltracte físic del marit. La violència física contra l'esposa és un tema poc explícit, poc explícit en la tragèdia grega. En la tragèdia grega, ara bé, l'emotiu lament de Medea, que possiblement molts i moltes, alguns o algunes de vosaltres coneixereu, l'heroïna de la tragèdia homònima d'Eurípides, fa pensar que els maltractaments contra les ateneses casades en el segle V, en el segle IV, era realment recurrent. Jo, a mi em fa a vegades posar calfreds aquest lament. Diu, comença ella dient, de tots els éssers que tenen vida i intel·ligència, les dones som les criatures més desgraciades. De primer ens cal, amb una gran despesa de diners, comprar un marit i acceptar l'amo del nostre cos. Vol dir que per casar una dona cal el dot. Diu, l'amo del nostre cos. Un dany, això, encara més penós que el mal. Però la prova més decisiva està en el fet de prendre'n un de dolent o un de bo. Per a les dones no és ben considerada la separació del marit, ni tampoc els és possible repudiar-lo. Existia el repudi, però només els homes els podien repudiar les dones, perquè les dones necessitaven el permís del tutor, que era el seu marit. No hi ha ni un sol exemple. Diu, i nosaltres, després d'esforços, això ens surt bé, i si nosaltres, després d'esforços, això ens surt bé, i l'espòs
conviu amb nosaltres sense aplicar-nos el jou conjugal amb violència, la nostra vida és envejable, però si no, val més morir. És tremendo. I aquí dic jo, destaco i vull destacar, l'empatia d'Eurípides. Aquest és un text masculí. Com Eurípides mostra l'empatia, la capacitat de posar-se en el lloc d'una dona casada de l'època, la qual cosa jo crec que encara posa més de manifest que això era un fet recurrent, que un home ho traslladi i ho posi en boca d'una dona de l'Atenes de l'època. Els relats mítics, mostren com la justícia familiar masculina legitimava l'aplicació de la violència física vers l'esposa adúltera, que és el paradigma de la dona transgressora, evidentment. I fins i tot estipulava la seva mort. O sigui, el marit, el fill o el pare o qualsevol home, qualsevol parent, podia castigar la dona que desobeís el control masculí, o millor dit, l'obediència que li devia al seu espòs i, evidentment, el control de l'espòs sobre el seu cos reproductor i, atenció, també la seva, que va lligat a la seva sexualitat. I aquí tenim aquest text, un exemple de la tragèdia d'Àiax de Sòfocles. Teucle li diu a Agamenón, diu, bueno, aquest el tinc en castellà, diu, que Atreo, el que a su vez te engendró, ofreció a su hermano, diu, que tú mismo has nacido de una madre cretense y que, sorprendiendo en brazos de ella a un hombre extranjero, tu propio padre la hizo arrojar a los mudos peces como pasto. I tenia tot el dret, és l'amo i senyor de la seva esposa. L'ús de la violència física per controlar el cos i la sexualitat de les dones no sols està present en episodis mítics, fins ara són mites, sinó que impregna la legislació àtica del segle V i sobretot del segle IV. Bé, del segle V i del segle IV, les lleis sobre l'adulteri, l'estat. Tornarem allò de la violència de l'estat. A mitjans del segle IV, és un text de l'orador Esquines, recorda una llei atribuïda al legislador Soló del segle VI, que era una llei tan perfecta que va durar el segle VI, el segle V i el segle IV. I és una llei sobre l'adulteri femení. I ara veurem com es castigava l'adulteri femení. Diu Soló, el més estimat dels legisladors redactar normes sobre el comportament de les dones a la manera antiga i respectable. Diu, així, a la dona sorpresa cometent adulteri no se li permet que s'empolaini ni que assisteixi a les cerimònies sagrades de caràcter públic, per tal que no es barregi amb les dones de bons costums i no les corrompi. Fins aquí. Què vol dir que no s'empolaini? És molt important. Les dones, vol dir, no es podrà posar en el seu cos les marques de la seva classe social i sobretot les senyals de que és una esposa, que és una dona casada i ha de ser respectada. Li treu la identitat. I no la deixarà entrar a les cerimònies sagrades, en aquelles on podien anar les dones casades i de bé, on se les reconeixia com a ciutadanes de bé per ser les parentes i sobretot les esposes de... Però ara veureu, perquè no siguin un mal exemple, diu, i si assisteix o... i si assisteix o s'empolaina, si trenca, no obeeix la llei, ordena a qui la trobi que li estripi els vestits, li llevi els ornaments i la colpegi, tot abstenint-se de matar-la i de deixar-la esgarrada. Diu, amb la qual cosa el legislador priva la dona dels drets civils i li disposa una vida que no mereix ser viscuda. Tremendo. Ara bé, les lleis són tremendes, però si les lleis eren tan tremendes i tan dures, què vol dir? Que hi havia dones que, tot i la duresa de les lleis i els càstigs, evidentment, i els càstigs tan durs, buscaven l'amor i el plaer fora del matrimoni. Vol dir que hi havia dones adúlteres. Si les lleis eren tan dures, és que hi havia dones adúlteres. Dones que tenien agència i valentia per buscar l'amor i el plaer que no trobaven, que evidentment difícilment podien trobar potser a casa. Vull dir, valga allò, un punt de... Veiem l'esfera, la violència sexual. A l'esfera mítica, l'esfera mítica i a l'esfera divina. La violència sexual contra el sexe femení ocupa un lloc molt destacat en l'origen dels grans herois grecs, que són masculins, dels grans herois grecs, que són portadors de civilització, fundadors de pobles i ciutats i de llinatges, nascuts sempre d'unions sexuals,
d'unions sexuals mantingudes fora del matrimoni. Fora del matrimoni, entre divinitats i dones mortals, poden ser solteres o casades, i entre déus i déus, evidentment, en masculí, parlo de divinitats masculines, i també divinitats femenines menors, com ara les nimfes, que a vegades també poden ser prenyades d'un mortal. Ara bé, mai són relacions compartides, sinó que són sempre fruit del desig masculí, són sempre violacions. La part femenina o està adormida, o bé, el que és recurrent és que aquestes divinitats empaiten a les dones. Elles volen fugir i al final les atrapen. O bé dormen i no se n'adonen. Mai són compartides i no són un acte d'enamorament, sinó són violacions. Diríem, per això diu, es tracta d'unions sexuals violentes, com us deia, que precedides sempre d'una persecució, un rapte o un encontre extraordinari, tenen la finalitat de donar una paternitat divina als grans herois grecs, que naixerà, evidentment, d'un acte de violència que és una violació i que el que posa en primer pla és el desig masculí pel cos femení. Llegirem un parell d'exemples. Homer diu, és Zeus, diu, li deixà anar el cinturó de verge. Les dones portaven uns tipus de cinturons, si eren verges, si estaven casades, fins i tot un tipus de cinturó especial si estaven prenyades. Bé, pel cas, que llavors m'allargo massa. Diu, li deixà anar el cinturó de verge, després de deixar-la dormida. I acabat el fet amorós, el déu va estrènyer amb la seva mà la de Tiro i li digué, estigues alegre, sobre. Diu, estigues alegre, oh dona, d'aquest amor. Diu, en el decurs d'un any pariràs uns fills formosos, ja que els llits d'un déu mai són estèrils. A tu et pertoca la seva cura i criança, torna a la teva llar, però guarda en secret el meu nom per a tu, que jo sóc Posidó, el que va de la terra. Ella estava dormida, la viola, llavors naixeran uns herois civilitzadors, etc. Llavors l'altre, en aquest cas és Zeus, diu, Juna Laodàmia, vingué a jaure Zeus, provinent, i aquesta va parir a Serpador, de cas de bronze, igual que un déu. Són moltíssims, moltíssims els exemples al respecte. La violència sexual vers les heroïnes mítiques és una forma d'ostentació viril. Una forma d'ostentació viril. Penseu que sempre va el que és més poderós és el que té més relacions sexuals. És una forma d'ostentació viril que va associat al més poderós. En resum, Zeus, que és la divinitat més poderosa del panteó diví grec, és el que més relacions sexuals té. Diríem, és el gran violador. I no dic la paraula, però la dic, és el gran follador. Però amb violacions. O sigui, el poder masculí va associat a aquell que més cossos femenins conquereix. I sempre són a través de la violència. Cossos conquerits. El cos femení és un cos per conquerir. Per objectiu, en aquest cas, d'herois. A l'esfera humana. Seré breu perquè també el tema dona per... Ah, no. Anem a veure. Aquí sí que crec que... Aquí tenim representacions d'aquests desitjos sexuals de les divinitats, en el cas de l'Eda. De l'Eda a baix tenim en un vas grec i aquí un quadre de Rubens. En aquest moment, del que jo ara us diré, en cap moment jo estic, ni molt menys, que aquests quadres, que ara comentarem, s'han de retirar dels museus, només faltaria, però s'han d'explicar els significats. S'ha de fer, no adoctrinament, s'ha d'explicar el significat. Hi ha diverses coses que en els mites, normalment, o sigui, són actes de violència, però que les dones mai esperen el violador per dir-ho, o dormen o volen fugir, tenen por. Mentre que els pintors, després, agafen un moment i sempre ens plasmen, mireu el cas aquest de l'Eda, és tremendo. És tremendo. Aquí Zeus volia posseir l'Eda i per enganyar-la es transforma en un cigne i amb l'excusa que el perseguia una àguila se situa entre les seves cuixes i la penetra. És tremendo. Això ens explica el mite. Mireu com ho representa Rubens. És un acte gairebé d'animalitat. Bé, tot això, però que s'expliqui. L'Eda no desitjava Zeus. Al contrari, el rebutjava. Per això es fa la transformació en un cigne. O aquest altre cas, el cas de Perseu, aquesta és Dànae, ja té la violència del pare de tothom,
En el pare li han, l'oracle li ha dit que la filla tindrà un fill que el matarà, diu, la tanco en una cova, la tanca en una cova, però Zeus, com que paté els seus objectius, la lluvia dorada, el semen de Zeus, penetra a través i la posseeix. Com ens representa aquí Tiziano? Totes esperen ser posseïdes, però no en els mites. En els mites són pures violacions, però en els quals representa que esperen ser posseïdes per l'element masculí. El cas, escolteu, d'Europa que tant celebrem, és un rapte. Era una jove princesa que vigilava el seu bestiar a la vora del mar, arriba Zeus per enganyar-la transformat en un toro blanc molt bonic, se l'emporta, acreta la viola i naixerà l'estirp del famós Minos. Sí, vale, és el símbol d'Europa, però que ens ho expliquin. El símbol d'Europa és un rapte i després una violació. I aquest que el trobo tremendo. És de Io. Io era una princesa. Si llegim a Ovidi, en les Metamorfosis, és tremendo. La por que té Io. Com es vol escapar de Zeus? Bé, en aquest cas és Júpiter, ell utilitza Júpiter, i per posseir-la, Júpiter es transforma en, en un núvol, per dir-ho d'alguna manera. Fixeu com ens el representa Correggio aquí, Correggio. Amb les cames obertes esperen que la penetrin. Vull dir que primer expliquem el mite, que és pura violència, però després com la representen, això. Cap d'aquestes dones espera ser posseïda, això és molt interessant, en els mites no. Són ells que se les apropien, violència contra les mortals, n'està ple. N'està ple en els vasos, parlarem un poquet, la violència física i sexual, apareix en les decoracions, sobretot dels vasos per beure vi, les copes per beure vi, les quílix, que els homes utilitzaven al simposi, que són aquestes reunions d'homes, on primer menjaven i després bevien, això, per parlar dels afers de la polis, dels afers del seu grup polític, etc, etc. I els vasos estan decorats amb escenes eròtiques, de tipus de relació hetero i homo. Les relacions hetero mai són les dones, de bé, faltaria més. Sempre són esclaves, ho podem identificar per el pentinat, perquè sempre van despullades, però pel tipus de pentinat. Són esclaves que sofreixen tota mena de violència. Fixeu-vos, la de dalt, per fer-li una fel·lació l'agafa pels cabells i a més amb una sabatilla la va pagant si no ho veieix. I mentrestant, això, els homes van bevent i van veient. En aquesta altra, és una penetració anal i pel tipus de pentinat són esclaves. A banda, aquest, això per té gràcia, que és un jove, aquest és un noi, apareix molt, apareixen també les relacions homo d'un home gran amb un noi jove, aquest és un tema que dona, però vull dir que hi ha de hetero, homo, que no necessàriament són esclaus, això ja és una altra qüestió, aquest gràcia perquè és un home que s'ha emborratxat tant en el simposi que el seu jove amant, semblaria si és el seu jove amant o el seu esclau, no ho sabem, l'ajuda a vomitar, allò que... Vull dir que n'està ple. Bueno, aquest és un dibuixet del simposi. I jo crec que poquet parlar de les violències vers les dones en els conflictes bèl·lics. Les violències vers que les dones pateixen en els conflictes bèl·lics tenen implicacions específiques. Per què? Perquè les dones, a més de sofrir tot el patiment que pateix la població civil en un conflicte bèl·lic, pateixen les violències específiques per ser dones. I en aquest cas són les dones i també les criatures. Jo diria les dones de totes les edats i els nens. Dones de totes les edats, nenes, dones adultes i també velles. I després les criatures, per la seva edat i el seu gènere. Violències que les dones reben, diríem dels enemics, però no sempre, com sabem molt bé, i aquí us he posat aquestes notícies malauradament tan recurrents, que són els que les han de protegir, són els que les utilitzen. I aquest, bé, és del 2016, però no cal parlar que en tindríem tantes. Però el recurrent doncs, és doncs, violar, amb violència sexual, vers les parentes de l'enemic, desmoralitzar. I quin és, sobretot, l'objectiu? És atacar l'enemic, humiliar-lo, posseint els cossos de les seves dones, de les parentes més properes i, sobretot, de les filles d'uns elles, que ja són cossos que inutilitzen. I, si és possible, més fer-hi fills. Escolteu, l'antiga Iugoslàvia, perquè ho tenim ara mateix, les guerres de l'antiga Iugoslàvia, és això del que estem parlant. Però clar, qui ho pateixen? Les dones i les criatures. A la Ilíada és el recurrent.
quants, diu, parla un grec, diu, per això que ningú tingui pressa d'arribar a casa abans de ficar-se al llit amb l'esposa d'algun dels troians i venjar-se per la baralla i els plors d'Helena. En aquest cas, Andròmaca, l'esposa d'Héctor, la princesa troiana de referència, diu, em vaig ficar al llit per la força amb el meu amo. Ai de mi, per aquestes desgràcies, infeliç pàtria meva, quines coses més terribles m'esdevenen. I llegeixo en negreta, vaig marxar com esclava vers les naus dels argius, entregada com esposa als assassins d'Héctor. O aquí, diu llavors Meleagre, què passa en les guerres? Diu també la seva esposa de bella cintura comença a suplicar-li plorosa i li explica tots els mals que esdevenen a la gent d'una ciutat conquerida. Maten els homes, la ciutat és reduïda a cendres pel foc i els estranys s'emporten fills i mullers de profundes cintures. I aquest altre, l'últim, que ja és d'una tragèdia del 7 contra Tebes, diu, i que siguin conduïdes les presoneres, ai, ai, joves i ancianes, igual que eugues, pels cabells estripats als seus vels, crida la ciutat en anar-se quedant buida mentre que el botí de dones camina vers la seva perdició entre les veus confuses. La tragèdia, l'estroiana... A veure, aquí tenim unes imatges. Que aquesta àmfora és molt bonica, és del segle VII i està decorada amb motius estampillats que el tema és com les dones de Troia defensen la ciutat i sobretot defensen les seves criatures, que és molt maco de veure si tingués tots els registres. I lluiten amb tots els... No tenen armes, amb garrots, estirant els cabells. Les dones defensen la ciutat. I, per tant, els seus fills. Aquesta és una decoració d'un vas, també, Andròmaca, amb un garrot. Són les armes que les dones tenen per defensar el seu fill Astíanax. Doncs intenta matar, si podia, un grec. La tragèdia que millor representa els desastres de la guerra que l'autor identifica amb les dones és les troianes d'Eurípides. És les troianes d'Eurípides, jo diria que és de les obres de la literatura europea que millor representa els drames de la guerra i que ell exemplifica amb les dones. La que millor representa el patiment de les dones en la guerra és Hècuba, la vella reina esposa de Príam que ha hagut de patir, de viure la mort del marit de Príam, la mort dels fills, per descomptat el primer Héctor, després haurà d'assistir a la mort del net Astíanax, que significarà el final de la casa de Troia, el final de Troia, haurà d'assistir com el tiren d'alt a baix de les muralles, veure com s'emporten a la seva jove com a esclava i assistir al sacrifici de la seva filla donzella, que és Polixena, en honor d'Aquiles, que ha mort en la guerra. Hècuba representa aquests. Arribats a aquest punt, fa un temps jo em preguntava si l'objectiu de desmoralitzar, humiliar i deshonrar l'enemic eren raons suficients per explicar per què en les guerres els bàndols enfrontats, repeteixo, i no sols els enemics, els bàndols enfrontats als enemics, agredeixen sexualment a les dones, les nenes i els nens. Si exclusivament l'objectiu és aquest, o hi ha altres qüestions. Llegint una filòsofa que es diu Maite Larrauri en uns estudis que ella va fer sobre la filòsofa Simone Weil. Simone Weil té uns escrits esplèndids sobre la guerra a partir de la Ilíada. Doncs bé, en aquests estudis de Maite Larrauri, d'aquests escrits de Simone Weil sobre la guerra, escriu Maite Larrauri, que els conflictes armats fan factibles moltes transgressions, ja que ofereixen als guerrers, diguem-ne soldats, època, l'oportunitat d'escapar a la quotidianitat, que no permet, en principi, actuar més enllà de les normes socialment establertes. La guerra ofereix als soldats, als guerrers, la possibilitat, diu ella, de posar a la pràctica la imaginació sense límits del desig sexual i l'ús desenfrenat de la força, que està en la base de les relacions de poder i de dominació, i en aquest cas dels homes sobre les dones i les criatures. I per acabar allò, una mica d'esperança, jo estava dient, ens hem de preguntar si les dones, en cas del món grec, van
oferir resistència a aquestes formes de dominació de tota mena expressats a través de la violència. Clar, els textos són d'autoria masculina, són androcèntrics i a l'esfera de les mortals, però sí que a l'esfera divina podem trobar quelcom. I tenim Àrtemis. Àrtemis, que és aquella divinitat que, tot i demanant permís al pare, Tanès, jo crec que va, el que va pretendre va ser escapar de la subordinació. I què va demanar el pare? Ara, ui, perdoneu. Diu, és d'un poema del segle III de Calímac, diu, Àrtemis celebra, és un poema en honor d'Àrtemis, celebramos, no es bueno que la olviden los que cantan, a la que goza con el arco y con la caza de la liebre y con el coro numeroso y con los juegos en las montañas. Para empezar diremos, como siendo aún muy niña, ja sabia de què anaves, veu, com Teresa de Jesús, que diu que es va voler fer monja per no veure, per no patir el que va patir la seva mare en vida, en un dels seus escrits. Bueno, em derivo, ara disculpeu, diu. Para empezar diremos, como siendo aún muy niña, sentada sobre las rodillas de su padre, le dijo en un tono infantil, dame padre una eterna virginidad, y muchos nombres para que febo no me aventaje, dame también flecha. Una eterna virginidad vol dir, no em casis. Seria un referent per les dones amb la capacitat, diríem dones d'agència, amb capacitat d'escapar-se de la subordinació i del domini masculí que, com veiem, tantes vegades s'exercia de forma violenta. I jo crec que ja amb Àrtemis ens dona una mica d'alè, però volia acabar de forma encara més positiva, que no tots serien relacions de violència i dominació entre els homes i les dones, que també hi haurien relacions d'amor i d'estimació i de, entre cometes, equivalents i fins i tot d'igualtat. I ara us llegiré, he portat un poema que, tot i bé, és del segle VI, però és a l'antiguitat, però bé, podria ser del segle XV, pel cas tant és, que a mi m'agrada moltíssim, perquè és un poema que un home dedica al cos vell de la seva esposa. Jo el trobo esplèndid. Diu, són millors, filina, les teves arrugues que no pas la saba de qualsevol jovenesa. M'estimo més tenir entre les mans les teves pomes penjants per les puntes que la cinatesa d'una noia tendra. Les teves mimbes de tardor superen la primavera d'una altra i és el teu hivern més càlid que no el seu estiu. El trobo preciós. És l'homenatge al cos vell estimat de la seva esposa. Jo dic, bé, el text és això, dic, acabem amb una miqueta d'alè, perquè si no és... Uf, bé, em sembla que potser m'he excedit una mica de temps. Gràcies per la vostra atenció i si voleu fer, no sé, alguna observació, alguna pregunta, si puc contestar. Gràcies. Per què ha citat Àrtemis i no Atena? Perquè Atenea va ser una divinitat total. Ella no va triar ser verge, ho va triar el seu pare, perquè la filla... Atenea va ser sempre una verge, va ser una Parthenos, però va ser el pare que va decidir que ella no es casaria mai ni tindria descendència, perquè ell tenia por, com ell havia fet amb Cronos i abans havien fet amb Urà, que li havien dit que la seva filla tindria un fill que el destronaria. Diu, ja ho arreglaré, la meva filla no es casarà mai, no serà sempre verge. Ella no va decidir. I Atenea és una deessa guerrera, etcètera, amb un món d'homes, però no farà un pas sense el permís patern. Ella no va decidir ser una Parthenos, va ser el pare que la va obligar. Bé, gràcies. I Àrtemis, si llegiu coses d'Àrtemis, és molt potent, Tot i que llavors és la patrona de les... Bé, la patrona, la divinitat protectora de les parteres, però és molt interessant Àrtemis. També una altra cosa. A les troianes, que ho vaig llegir, em va admirar que aquelles dones acceptessin tan ràpidament qualsevol situació, que no lluiten mai. El meu fill l'han de matar. No, no, de cap manera. I a cap de poques línies, vale, vale. Tu consideres que les dones, que les troianes són dones passives que admeten la violència? Sí, estan allà amuntegades i els hi van dir... I quines possibilitats tenien de resistir? No ho sé, però ni tan sols protesten. Són verdaderes heroïnes, en el sentit, no de ser protagonistes, com es diu les heroïnes a les tragèdies, són verdaderes heroïnes. Davant de la violència que exerceixen els grecs contra elles, més s'han quedat soles, no hi ha altres... Han matat tots els homes, no tenen res a fer...
va, és una opinió, evidentment, són dones que no tenen altra d'això, i han d'acceptar el que és el futur. Què havien de fer, suïcidar-se abans? Per exemple. Clar. Home, tens un nen petit. Mentre hi hagi vida, hi ha existència. No, jo no. Home, però és, per mi... És una obra literària, però és una jo... obra escrita per un home. Però en cap moment són molt. Dones que accepten... Jo el seu... Veure que accepten el seu destí. És que no hi ha volta de full. Sí que accepten el seu destí, però sí. No l'accepten amb passivitat, sinó l'accepten rebel·lant-se, diríem, des del seu sí intern, Jo, per mi, les trobo admirables. És que no té volta de full. Esclar, també la tragèdia, el gènere tràgic, és un destí que no pots... és un destí. I tu no pots fer res contra el teu destí. És el gènere literari, també, això ho has de tenir en compte. Ja, yeah, potser sí. Clar, és el gènere, però la veritat és el gènere, és el destí. L'actitud que no és el destí de les divinitats, sinó és el destí humà. No hi ha res a fer, és el teu destí, acabar allà. És el gènere literari. Es troben unes dones molt potents, Sí. Bueno, això cada... És a gust del compte de cadascun i cadascuna, No. Faltaria més. Hola, bona tarda, bona nit. A veure, és veritat que en Manuel Kant s'havia basat per... Manuel Kant, el filòsof. Per desenvolupar la seva teoria misogínia per les dones, es va basar en alguns textos d'aquests grecs. Jo ho havia sentit. Que, o sigui, per desenvolupar la seva teoria i atac... Sí, per les dones, sí. Doncs... Tens el que vulguis de textos misògens, el que passa és que a veure, el d'Eurípides, però el mateix Eurípides té un text que és Hipòlit, que és tremendo, perquè bueno, el text ho demana, ho exigeix, que és pura misogínia el personatge d'Hipòlit, el text de la creació de la primera dona. Sí. Si llegim Aristòtil, no cal que ens amarguem el dia, perquè ja pensava, ens faltava portar Aristòtil, perquè sortíem aquí, allò, oi tant. És que bueno, hi volem buscar això, i de veritat, Eurípides té obres realment, que també depèn de l'argument, d'allò, però sí. Perquè he fet un... Hola, com es pot considerar Lisístrata, o l'assemblea de les dones i tal? És el gènere de la comèdia, sí. Sí, però dins d'aquest món... Representa que és una cosa que pot ser usual o és una cosa molt extraordinària o com està observat? Sí, Lisístrata, d'entrada, és el gènere, és la comèdia. I important la comèdia, interessant, perquè és l'únic gènere que, i en aquest cas aquestes comèdies, no sempre, però sí, la comèdia tracta els personatges, diríem, de les classes populars. Cosa que ni les tragèdies, ni la poesia èpica, Llavors, és el poble, I és interessant perquè, a veure, hi ha violència a Lisístrata, Bueno, i a Lisístrata i l'assemblea de les dones. Ah, bueno, tu ara em demanes de l'argument de Lisístrata, sí. A veure, a Lisístrata apareixen unes dones molt empoderades. Sí, si és normal o hi ha una capa social o hi ha un conjunt de persones que poden estar en aquesta situació. Jo crec que es pot fer una lectura de Lisístrata i de l'assemblea de les dones, també, i de les tesmofòries, que, a veure, no, perquè les dones haguessin de ser callades, submises, això és el que diu la norma consuetudinària que les dones han de ser. Una altra cosa és que les dones ho fossin. Perquè, com us he dit, els textos literaris, la comèdia és molt interessant, que els textos literaris el que mostren és com les coses han de ser, no són descripcions de la realitat. I ara anem amb el que em dius tu de Lisístrata. Però què vol dir? Perquè les dones haguessin d'actuar d'aquesta manera no vol dir que les dones sempre fossin així. Per exemple, les adúlteres. Tots els missatges que rebien les dones és que havien de ser callades i submises i obedients al marit. Home, si hi ha unes lleis que l'Estat aplica a les adúlteres és que hi ha moltes dones que es busquen la vida, l'amor i el plaer. Llavors, jo crec que les comèdies són molt interessants perquè poden donar una certa aproximació. I hi ha dones molt actives. De les classes populars que no segueixen el model establert. Hi ha divisió de rols, de funcions, però que sí, que sense, però clar, és tot molt exagerat en el gènere comediògraf, en la comèdia. Per què? Perquè l'objectiu és fer riure. I tot ha de ser de l'extrem, tot ha de ser posat al màxim extrem. Però si ho posem en la justa mesura, sí que hi ha dones, com diríem nosaltres avui aquest terme, bastant empoderades. I em sembla que és en l'assemblea de les dones... Les dones, com apallissen els homes, Es peguen, tots dos, Atenció, sí. Ara ho hem fet des d'aquest.
que hi ha violència mútua, sí, i els homes les peguen, elles també. Però, a veure, que les dones es posessin a fer una vaga sexual per acabar amb la guerra, bueno, el que posa de manifest aquesta comèdia és l'oferta que estava la població de la guerra, d'aquells tants anys i tants anys de guerra. I l'autor ho posa en una comèdia. Diu, n'estan tan farts que les dones van acabar fent vaga sexual i es va acabar la guerra. També què posa, doncs, bueno, el desig masculí, que aquí podem fer moltes lectures, que està molt bé, però al final el missatge de la comèdia és aquest, que la població no pot més amb la guerra. I s'acaba amb allò que és el punt dèbil dels homes, els tenen a dieta i s'acaba la guerra. Però, que podia ser un mirall... Que a veure, que en la vida quotidiana, escolta, a Pèricles que predicava que les dones havien de ser callades, invisibles, etc etc. Un cop es va divorciar de la dona atenesa, va escollir per conviure Aspàsia, que era una dona que realment no portava ni vel, que era una dona culta que parlava de tu a tu amb els homes, va escollir per viure gairebé una dona per igual. I en els seus discursos predicava que les dones havien de ser callades, submises i a casa, quan feia discursos davant dels caiguts de la guerra. Però clar, com que només tenim aquests textos didàctics i escrits per homes, hem de fer aquestes lectures, ojalà tinguéssim el que... i de les classes populars, i de les dones... Bueno, no sé si t'he contestat perquè al final he parlat molt i jo ja m'hi he posat com si fos a classe, Bueno, la mare de Sòcrates es passava el dia rentant la roba perquè ell no fes res a l'acadèmia. Digue'm. Sí, bé, jo bueno, he tingut la sort de ser alumne de vostè a la Universitat de Barcelona fa uns anys i recordo... Quants anys és que ja soc gran? Fa uns anys, bueno, no gaire, cap al 2006, cap al 2006, i recordo que la classe ens explicava que aquest panorama que ens ha descrit ara molt succintament, vostè explicava que no era ben bé aplicable a tota la dona grega, sinó que era sobretot centrat en la dona atenenca, que hi havia matisos segons les diferents poleis, etc. La situació de la dona espartana era diferent, sí, etc. Però jo el que li vull, ja sé que no li puc demanar que ens faci ara una altra conferència diferent. O com però... hi posi... No, però de professor, a mi el que m'interessaria és saber fins a quin punt aquests trets de dominació masculina tan agra, tan forta que ens descriu per la societat grega en general i l'atenenca en particular són aplicables en general al món mediterrani i en especial al món fenici i al món ibèric. A veure, ara allò. En història, lo fonamental, el temps i el context. No podem aplicar això que sabem. D'entrada, esclar, tingueu nosaltres que jo he parlat, el fil conductor era la violència. Llavors he buscat exemples per centrar-nos en exemples que tenim de dominació masculina, que ja són d'exemples d'Atenes, això també ho sabeu, i era una classe, com us dic, aquest és un tema de màster i no he pogut matitzar gaire. Fixa't, ja ha sortit de la comèdia, que podia haver tret cosa, que és que si no ens donava, a veure, el temps és el que tenim, no? Doncs el que m'estàs dient, a veure, fins i tot dins del món grec hem de parlar de les societats gregues, no la societat grega. Nosaltres aquí no parlarem de la societat espanyola, no existeix la societat espanyola. I tot de la societat catalana fins i tot direm doncs, dels catalans i les catalanes i en quin lloc i de quina classe social, dit això, les societats gregues. I llavors, en quin moment i en quin lloc? De l'època arcaica, del segle VIII i segle VII Atenes, d'aquesta època Corint, etc etc. Per això et dic, i tot és fruit del context, diríem, caracteritzacions, farà que les relacions entre els homes i les dones es puguin matitzar, puguin ser més intenses, menys, i quan dic les relacions entre els homes i les dones, hi ha altres coses, que en història tot ho hem d'analitzar en el lloc i en el seu temps, i veure quines característiques. Llavors podrem anar veient com són les relacions socials. Per això, jo, ara anem a veure les societats fenícies, societats mediterrànies, no, anem a veure, ara a analitzar les fenícies, anem a veure com són, i llavors podem veure si tenen molt patriarcals, també això ja t'ho he intentat. I de l'entrada de les societats ibèriques, ui, no en sabem res, ens ho hem inventat tot, que dic jo, quan són les relacions socials i les relacions entre homes i dones. No tenim ni un text escrit, però com que estem tan acostumats a que les societats que coneixem a partir de textos escrits són societats de dominació masculina, ens sembla que aquesta dominació masculina sempre ha estat igual i tan contundent.
i veure, ara no, ja derivaria més, però jo amb uns estudis que estem fent al Camp de les Lloses i de coses, i com va fer, per exemple, la professora Lourdes Prados a les ciutats ibèriques, les relacions podien ser molt diferents. Són els romans que porten la globalització patriarcal. Els romans ens van homogeneïtzar. Els romans el que van portar eren societats clarament jeràrquiques, classistes i de desigualtat. I ens van homogeneïtzar. Van portar la primera gran globalització, que dic jo. I si hi havia relacions socials diferents i entre els homes i les dones a les ciutats ibèriques, però clar, les ciutats ibèriques no tenim exercici, però s'està veient, i sobretot en el sud, en les necròpolis, que les dones tenien un prestigi important a la transmissió de l'herència, de llinatge. Bueno, ja he fet la classe, has vist, ja he anat davant. Que en història, no m'atreve a dir les ciutats mediterrànies. Ui, quines, i en quin moment, i això, hòstia. És de metodologia rigorosa en història. I quan és història antiga, sempre acabem fent generalitats. Ui, no, l'història antiga no atrevim a fer-ho en les societats actuals. Diem que en aquell lloc, canvi el món antic, sempre, no, hem de... Però que podien haver-hi, sí, societats diferents, no totes. Però els romans ens van portar ens van portar allò, el sexisme, el classisme, la desigualtat, d'entrada ens van portar l'esclavitud, que és molt, ens van portar la romanització i la cultura, però ens van portar l'esclavitud. Jo tinc, no existia. Jo tinc tres preguntes. Alumne meu. Sí. Sobre les imatges, els textos i les violències. La de les imatges és si tenim testimonis que ens permetin demostrar que aquelles peces ceràmiques més modestes amb representacions de la llar... A les terracotes, per exemple. Sí, són efectivament elaboracions femenines i no masculines. No ho sabem. Amb una funció pedagògica. No ho sabem. A veure si les terracotes, aquestes representacions modestes que se solen trobar, és que se solen trobar en tombes de dones. I algunes són realment amb molt poca proporció, no estan fetes com objectes artístics. Llavors, és una possibilitat. Possibilitat que potser són de factura molt modesta, vull dir que no es necessitava una gran capacitat creativa per fer aquelles figuretes que representen el món de les dones i estan normalment en tombes de dones. Llavors... no. Fins que no inventem que allà quedin a partir de les dactilars, la marca de les papil·les dactilars, descobrim que es pot identificar el sexe, imagina't. A veure si ho inventa, no? Inventem tot. Potser si hi havia tallers domèstics, coses així, no ho sé. Mana? Si hi havia tallers domèstics, si les dones havien d'estar a casa i hi havia tallers domèstics, llavors tallers serien... Tallers domèstics, ceràmica. A veure, és que les dones podien estar en els tallers fent ceràmica, El que passa és que en les representacions dels vasos, en les escenes que decoren els vasos, hi ha escenes que decoren els vasos que representen un taller ceràmic, encara que sigui en l'esfera mítica, hi ha dones, però bueno, aquestes són pintores de vasos de figures negres, no té res a veure amb això, no ho sabem qui les feia. Però el fet que representa el món de les dones i de les nenes i dels nens i estan tantes vegades en les tombes de dones, pensem que potser són... Bé, com ofrenes modestes que les dones oferien en els seus i a les seves. És una aproximació. La pregunta dels textos era si no és... Bé, si no és cert que també a la Ilíada els homes ploren, els herois. Ah, és molt maco, sí. Sí, a la Ilíada els homes ploren, que en diuen el plor homèric, el plor heroic. Els homes han de ser, han de tenir els sentiments, etcètera, etcètera, que és un tret de la masculinitat hegemònica, com hem dit així tot general. Però també les formes de ser home canvien amb el temps, tot i ser l'home el dominador, el que té el poder, canvien. I en la masculinitat, dit així, la masculinitat hegemònica, que és la del guerrer, hi ha que els guerrers mostren els seus sentiments i els homes es toquen. I són uns guerrers aferrissats, que són uns grans guerrers i dominadors, i has vist que rapten a les dones per portar-les al llit, que les dones són objecte de conquesta, però els guerrers, formes de la masculinitat hegemònica, que és el guerrer homèric, plora. I ploren, doncs, davant la pèrdua. Aquiles plora quan Héctor mata el seu company,
que és Patrocle. I, a més, Aquil·les, que és molt bonic, plora quan Príam, el rei de Troia, li va demanar el cadàver del seu fill, que li torni el cadàver del seu fill per poder-lo enterrar. I l'enterneix tant veure aquell avi plorant que ell també plora. Sí. Però són formes de masculinitat. Ser home també canvia amb el temps, tot i mantenint uns trets que l'associen sempre al poder, perquè la guerra és poder, la política és poder. Però sí. I en el segle VII, em sembla que hi ha un poema que diu «No ploris, que això no és d'home», i s'ha acabat plorar els homes. A la tragèdia tornen a plorar una mica, però recordant l'heroi homèric. Però sí, sí, també canvia la forma de ser home. Sí. És molt bonic el tema del plor homèric, el plor dels herois homèrics. Sí. I la de violències, per què considerem subjectives violències com la física o la sexual? Sí, si no, formen... val, ja t'entenc. Objectives serien el sentit d'objectives que són la sistèmica i la simbòlica, això els entesos amb el temps, perquè va dir com són aquelles que s'aplica a l'Estat, que van als col·lectius, mentre objectives és que van persones en concret, en aquest sentit, diria una miqueta. Quan dic va matar, és en aquest sentit, que ja concretitza més les persones, és en aquest sentit. Que dins de ser la simbòlica, el col·lectiu femení, mato a l'esposa. És una miqueta en aquest sentit, que per això ho poso entre cometes, són termes, intentem fer tipologies i classificar per posar les coses, per això ho poso sempre entre cometes, és en aquest sentit, subjectiva perquè va a l'individu concret, una miqueta en aquest sentit, ho diuen els entesos, el tema, no l'he posat jo el terme, és en aquest sentit. Vale, sí. Tornant al tema de les ofrenes aquestes amb tombes de dones i tal, amb terracotes de poca curades, poc d'allò, una part és suposar que les fessin, bé, podria ser que les fessin homes i com que era per dones no calia esmerar-se gaire. Vull dir, si es feien per un personatge important, sí, però si era per una dona, bueno, amb això ja... I a més, a veure, a banda també, no només en tombes, sinó en santuaris, en determinades divinitats. Llavors ens hem d'imaginar aquell artesà que ven el producte que compra i fossin els peregrins, diríem, no? Que van a comprar records i en aquest cas era per posar la divinitat en aquesta línia, no? Que no havia de ser un gran mestre de les arts i que seria per un públic bastant popular i de poc poder adquisitiu. És en aquest sentit. I és aquest tipus de producció que és el món de les dones. I és molt bonic, doncs, com que ensenyen, allà hi ha els animals, sí, i pot ser un artesà, ei, i pot ser una artesana, per què no pot ser una dona al costat, fins i tot a l'entrada de la necròpolis o d'un santuari, fent? Per què no una artesana? I per què no una artesana? Per què no? Però, i tant com sí. Bueno, gràcies. Bueno, doncs, moltíssimes gràcies per ser un públic tan, tan atent i tan amable. Gràcies.